Després de la nevada caiguda gairebé tot Catalunya durant el dia d'ahir, la nit va ser complicada per molts dels conductors que van quedar atrapats a les carreteres. A la P7, a Maçanet, la caiguda d'un cable elèctric va bloquejar la circulació per l'autopista, però la Jonquera va concentrar el major nombre de conductors atrapats per la neu. Ahir al vespre, l'Ajuntament ja havia habilitat el poliesportiu per atendre amb mantes, menjar i begudes als ciutadans que no podien tornar a casa. Les 400 persones que havien de ser allotjades van desbordar totes les previsions possibles i els problemes s'anaven sumant. Estem patint per la llum, perquè la calefacció funciona amb la llum i bé, les mantes tampoc no arriben. Des de les 11 del matí que havien d'arribar a mantes, estan parats a Vilamalla, Creu Roja de la Jonquera a portar les 20 que tenien, i bé, aquí amb el microones i no sé, intentant per als nens i totes aquestes famílies que es troben aquí una mica desemparats. La nevada va deixar fins a 175 carreteres afectades per la neu, on era necessari l'ús de cadenes, i fins a 34 vies van haver de ser tallades, bona part a la demarcació de Lleida, però principalment a Girona, on s'ha viscut una de les nevades més grans que recorden. El temporal també va causar un important col·lapse circulatori a Barcelona. L'entrada i la sortida de la capital catalana resultava impossible al vespre en tren, ja que Renfe i Ferrocarrils de la Generalitat van haver de suspendre el servei. També es va paralitzar el servei d'autobusos i els que volien circular en transport privat ho havien de fer amb cadenes en algun tram de la ronda litoral. Els que optaven pel taxi es van trobar que molts dels conductors no estaven disponibles i per això l'Ajuntament va activar un pla d'emergència per permetre que els que ho necessitaven passessin la nit a la ciutat. Ens hem coordinat amb els hotels de la ciutat de Barcelona i en aquests moments podríem garantir un mínim de 2.000 places fins a un màxim de 3.000 places hoteleres, també perquè les persones que així decideixin quedar-se a la ciutat de Barcelona aquesta nit ho puguin fer. El dispositiu també va comptar amb el condicionament de 3 pavellons municipals a Bac de Roda, a la Vall d'Hebron i l'Estació del Nord. Amb mantes i entrepans, el consistori va calcular que es podien atendre fins a 1.500 persones, per les quals també es van habilitar 1.000 places d'aparcament gratuïtes.